Hola, bona tarda, benvinguts, benvingudes, gràcies un altre cop. Estava previst aquesta comunicació, aquesta ponència, que la presentés en Joan Safont i s'excusa, m'ha dit que no podia ser-hi perquè justament l'han convocat d'urgència per un altre tema també ineludible. Aleshores, es tracta aquesta de la primera conferència del cicle, de la segona setmana del cicle que en diem de la Revolució Americana a la Revolució Francesa. La primera setmana passada vam tractar tota la Revolució Americana. És un cicle que no és un cicle històric ni historicista, sinó que és un cicle temàtic, per tant, que volem tractar-lo des de diferents punts de vista literari, filosòfic, artístic, del teatre, del cinema, etc. Per tant, és la primera vegada que diverses seccions de l'Ateneu fem aquest esforç de treballar conjuntament totes o totes les que s'hi han volgut afegir. No? Per tant, aquesta és la primera d'aquestes conferències sobre aquest cicle i, per tant, jo sempre totes les conferències són importants, però per mi aquesta en té tres aspectes. Una, la temàtica, la Revolució Francesa, és a dir, per ella mateixa seria mereixedora d'un cicle. Madame de Staël, que potser per alguns de vosaltres serà poc coneguda, per d'altres en canvi no, però jo ara faig un petit spoiler que em deixa fer en Xavier Roca Ferrer, que és la contrafigura del Napoleó. Tothom té el cap Napoleó, doncs quan parlem de Napoleó, la contrafigura femenina és Madame de Staël. I la tercera és el propi ponent, en Xavier Roca Ferrer, que no acabaríem tampoc mai si haguéssim d'explicar el que ha fet, però que només per dir una cosa, és doctor en filologia clàssica, llicenciat en dret, notari, escriptor i traductor de l'alemany, anglès, francès, català i altres llengües al català, Premi Josep Pla el 93, bon coneixedor de les literatures japonesa, xinesa. I en relació, només en relació al nostre tema, almenys ha escrit dos llibres. Madame de Staël, la baronessa de la libertat, Xavier Roca Ferrer, un retrato apassionado de la madre espiritual de l'Europa moderna. Gairebé el subtítol ho diu tot, no? I l'altre és la traducció, però una traducció amb notes i amb una presentació de 50 pàgines, que es diu, és un llibre de la Madame de Staël, Consideraciones sobre la Revolución Francesa, 25 años decisivos de la historia de Francia y de Europa en primera persona. Per tant, amb aquesta presentació, aquesta triple presentació, Revolució Francesa, Madame de Staël i Xavier Roca Ferrer, jo crec que és sobrat el que jo ara pugui dir. Li passo la paraula a Xavier Roca Ferrer. Endavant. Bona tarda, benvinguts tots i totes. Ja saben més o menys el que van a... Sí? Escoltar. No, et pregunto si se sent. Ho sentiu bé? Ho sentiu bé, eh? Tothom ho sent bé, eh? Tothom ho sent bé. Bé, doncs anem a parlar... De fet, Madame de Staël és un personatge que va viure tota la Revolució Francesa i a més la va viure amb consciència, amb consciència del que està vivint, perquè ella neix... Quan es produeix la revolució tenia 23 anys, estava casada i a més estava molt propera a alguns personatges que van protagonitzar aquesta revolució. El mes de gener de 1818, és a dir, 3 anys després del segon desembarcament de Napoleó a França. Saben que Napoleó primer van desterrar a Elba després torna a França i mana 100 dies, el que se'n diuen els 100 dies, no? Que s'acaben amb la famosa batalla de Waterloo. I llavors, com que Elba era massa a la vora, l'envien a Santa Helena, que està a les Quimbombes. Aquesta arribada
de Napoleó i aquest parèntesi d'aquests 100 dies dona lloc a un parèntesi a la restauració monàrquica, una restauració que es torna a produir amb la mateixa persona del rei que se n'ha anat, que era Lluís XVIII, que era germà del decapitat Lluís XVI. Dèiem, doncs, que 3 anys després d'aquest segon desembarcament de Napoleó a França i els 100 dies, apareix, es publica un llibre, que justament és el llibre que els he ensenyat aquest senyor, que es diu Consideracions sobre els principals esdeveniments de la Revolució. Un llibre llarg, dividit en 6 parts. La seva autora era una senyora, Anne-Louise Germaine Necker, però més coneguda amb el seu nom de casada, Madame de Stael, o baronesa de Stael-Holstein, que havia mort el 14 de juliol de l'any 17. O sigui que és un llibre que es publica pòstumament després de la mort de l'autora. I el va deixar més o menys sense acabar, jo diria que més que sense acabar, diria sense repassar, perquè el llibre està prou complet. El seu fill, que era el duc de Broglie, que després va ser un polític important a l'època de la monarquia dels Orleans, el seu gendre, que era també era un home que va fer molta política en aquesta època, i el seu secretari, que era un alemany, August Wilhelm Schlegel, es van ocupar de recollir tot el material que ella havia preparat i publicar-lo, pràcticament sense tocar-lo. I a partir d'aquí el llibre va ser republicat força vegades al llarg del segle... Sí, és que el tinc massa a la vora i això. Va ser el primer llibre probablement de la història dels llibres europeus que s'ocupa de tota la Revolució Francesa. I a més escrit per un home que va estar, en aquest cas una senyora, però un autor, que va ser present des del primer dia, és a dir, des del dia que es reuneixen els famosos estats generals a Versalles, fins l'últim dia, que seria el dia de la segona restauració, quan per segona vegada torna Lluís XVIII a seure's en el tron de França. De manera que la va conèixer molt bé. I la va viure molt bé i amb gran amargura, perquè, de fet, ella no hauria volgut mai que tornessin els Borbons, i al final se'ls va haver d'empassar, no li va quedar més remei. Si partim de la idea, defensada per molts estudiosos de la Revolució, que la Revolució Francesa, stricto sensu, de fet, és molt curta, és a dir, comença amb els Estats Generals i s'acaba amb el cop d'estat de Termidor, que té lloc a l'estiu de l'any 94, i posa punt final a la Convenció i als comitès de Seguretat General i Salut Pública, i amb el cop de Termidor això s'acaba, i els jacobins més exaltats, començant per Robespierre i Saint-Just, van a la guillotina, i a partir d'aquí, per molts, ja no és pròpiament la Revolució Francesa, però sí és un fet que encara que no sigui ja pròpiament una situació de malestar revolucionari, sí que és pura conseqüència d'aquests primers esdeveniments sense els quals no s'hagués produït l'altre. Tot és una... Tant el directori com el consolat, com finalment l'imperi de Napoleó, són una conseqüència d'aquells 4 anys exaltats de la Revolució Francesa. I de fet, tots aquests moments posteriors, tots comencen amb un desig de dir que la revolució ha anat malament per culpa, o estaran malament per culpa d'aquests 4 exaltats, i hem de tornar-la a portar al començament i fer les coses ben fetes. El que passa és que mai les acaben de fer prou ben fetes. I sempre arriben en una situació que nous aldarulls que els obliga a fer un canvi de règim. Les constitucions es van seguint una darrere l'altra. Ella era filla d'un ministre de Lluís
de Lluís XVI, el senyor Necker, que va ser 3 vegades ministre d'Economia del govern que va ser escapçat en la persona del rei amb motiu de la revolució. Per tant, tot i que el que passava a París li interessava molt perquè era una dona molt, molt política, va arribar un moment en què es va veure amenaçada per els propis fets de la revolució, de manera que el 2 de setembre de l'any 92, quan molt abans de que, poc abans de que comencessin aquelles famoses matances de setembre, que després es van, van ser el començament del terror que a partir de l'any 93 i 94 va seguir, tenia una criatura recent nascuda i va decidir apretar a córrer, no? I se'n va anar a la casa, a la casa que tenia el seu pare havia comprat a Copet, que era tocant a Ginebra, tocant al Lac Léman. I la fugida d'ella és molt, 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 realment molt cinematogràfica, perquè és molt, la detenen, aconsegueix parlar amb l'un i parlar amb l'altre i finalment es pot escapar. I des de l'any, des d'aquest setembre del 92 fins al 95, està fora del centre dels esdeveniments, està allà a Copet, però està molt pendent del que està passant. Vull dir que ella rep informació directa o indirecta i ho segueix com si fos a primera fila. I no solament això, sinó que és una persona molt amiga dels seus amics i va fer una forta activitat filantròpica de rescatar, d'aconseguir fer fugir, emportar-se'n gent que perillaven, que els hi perillava el cap. Va ser com una mena d'allò de la Pimpinela Escarlata, però que en lloc de fer-ho en plan cinematogràfic, ho va fer amb els diners, perquè en tenia bastant. De manera que no anava ella mateixa disfressada a treure la gent de la presó, sinó que mirava de trobar gent que, cobrant molt, perquè era molt perillós, feien el miracle de treure aquella gent que estaven condemnats a una mort pràcticament segura. Llavors, quan ella arriba al final de la seva vida, en els últims anys de la seva vida, després en parlarem molt per sobre, decideix explicar tot el que ha viscut durant aquests anys. L'obra neix en principi com un homenatge al seu pare, que va ser, com dèiem, 3 vegades ministre de Lluís XVI i que ella culpa a Lluís XVI de no haver fet cas dels consells del seu pare. Pensa que si Lluís XVI i l'aristocràcia francesa li hagués fet cas, allò no s'hauria produït. No li van fer cas i es va produir. I finalment, abans de morir i després d'haver escrit moltíssimes coses, tenia el pap massa ple i el buida amb aquell llibre sobre les consideracions. Una escriptora contemporània ha definit Madame de Staël d'aquesta manera: novel·lista, autora d'assaigs filosòfics, politòloga, crítica literària, saloniera i exiliada, Germaine de Staël, es deia Germaine, Anne-Louise Germaine, però Anne-Louise no ho feia servir, o sigui que li deien Germaine. Representa el fulgor de l'esperit enciclopèdic de la Il·lustració, la seva fe en el progrés de l'home i de la seva raó, el seu fervor democràtic i el seu vibrant cosmopolitisme. Al mateix temps, probablement no tenim un crític més astut dels ideals de la Il·lustració, de la seva política revolucionària i de les seves corrents filosòfiques i literàries que la pròpia Madame de Staël. A la llista de mèrits que li reconeix aquesta senyora s'hi podrien afegir uns quants més. Va ser una novel·lista de talent, autora de 2 bestsellers de l'època que van ser devorats per tot Occident. És a dir, es llegien a Rússia i els llegia Jefferson també als Estats Units. I a banda d'ells, Pushkin, Goethe, Byron, tots van llegir les seves 2 grans novel·les, que avui probablement ens semblen una mica demodés, però que en aquella època eren revolucionàries, que són Delfín, que la publica l'any 1802, i Corinne, un italí, que publica 1807. També va ser traductora, dramaturga, directora teatral, actriu aficionada, li agradava molt, molt, molt fer teatre i sempre que podia muntava alguna funció. Pietista, abans tenia períodes de la seva vida d'una espècie de pietat, de pietat religiosa, molt, molt arran del misticisme. Els seus pares eren molt religiosos, però calvinistes. I ella es va fer la seva pròpia religió,
que era una cosa, un misticisme molt personal. Amb tot va ser molt personal. A banda d'això, va tenir una gran habilitat en captivar els homes. Sense ser una dona especialment maca, tot i que tenia uns ulls molt bonics, tenia una forma de parlar i una forma d'actuar que, bé, captivava una colla de gent, i gent no pas de segona categoria. Es dubta si el propi Talleyrand, no el que va ser ministre de tants governs que van venir després, no va ser el seu primer amant. No ho sembla. Ara, és cert que van ser molt amics, i que es van ajudar molt fins al moment en què Talleyrand, en un moment determinat, es porta molt malament amb ella, no en qüestió sentimental, sinó en una altra qüestió, i d'una manera o altra trenquen peres. Després, entre els seus amants hi havia un militar, que després va fer una gran carrera amb Napoleó, que era aristòcrata, Narbonne, que va ser el pare dels seus dos fills, perquè el marit no va ser pare de cap dels seus descendents. I també un altre gran personatge, que era Benjamin Constant, que era un politòleg suís molt important, que va ser el pare de la seva noia, de la filla que ella, l'única nena que va tenir. Finalment va tenir un fill pobret, malalt, d'un darrer amant escadusser, del qual més val quasi no parlar-ne. També en el seu segle d'admiradors hi havia un economista italià, que és un dels primers economistes moderns, Simone de Sismondi, un historiador que va ser després molt famós, Prosper de Barante, i va tenir càrrecs polítics importants. Vull dir que estava sempre bastant envolupada d'una sèrie de gent que li feia molt cas. Avui és una opinió pràcticament unànime que Madame d'Estaing va tenir una influència decisiva sobre més de mig segle de la vida cultural i política, no només de França, sinó de tot el continent, diríem que entre 1790 i 1840. Una influència no menor, que la del seu contemporani Chateaubriand, i probablement ella era més intel·ligent que Chateaubriand. També va lluitar a favor del floreixement d'una nova literatura europea, en la que unes literatures que havien estat incomunicades, com era encara la francesa i l'anglès, havien tingut alguna certa relació, però la literatura alemanya, possiblement pel problema de l'idioma, feia ranx o part, i no era desconeguda i fins i tot menyspreada. I ella es va ocupar molt de que aquesta literatura fos coneguda i servís per transformar la literatura molt anquilosada pel classicisme de França. En tota la seva obra s'esforça per transformar les qüestions filosòfiques i literàries tractades per la Il·lustració en el segle XVIII en una indagació estètica, de la que acabarà naixent tota la literatura que es fa després de la Revolució. Madame d'Estaing és una de les primeres dones escriptores que publiquen signant, és a dir, amb el seu nom. Això ens sembla avui una cosa òbvia i no ho era. Fins i tot la famosa Jane Austen escrivia les primeres novel·les, les signava A Novel by a Lady, una novel·la d'una senyora. I després ja la segona era una novel·la de l'autora de Pride and Prejudice, però ella no. Ella, des de la primera cosa que escriu, Madame de Staël. Al capdavall era filla de Necker, el qual ella adorava, el seu pare. Ella va voler demostrar que l'emoció i la passió, sentiments tradicionalment vinculats a la dona, no suposen un obstacle per l'exercici del pensament, si l'escriptora és capaç de sotmetre's als principis universals que dicten la raó i la lògica. Entre la raó que analitza i l'esperit que entusiasma, Madame de Staël posa d'entrada un deure de reciprocitat, que és l'ideal major amb què el romanticisme podia somniar. Germain no va ser ni un gallimarsot o una hermafrodita descarada com apareixia en els libels que els seus moltíssims enemics escrivien sobre ella. Tampoc va correspondre a un model femení, com l'etern femení aquell de què parlava de Goethe, que és una miqueta carrincló. La seva comprensió del que és l'ésser femení forma part de l'antropologia cultural
que havia observat a les societats europees que coneixia bé. Col·locava el sexe, o si ens estimem més el gènere, al mateix nivell que altres aspectes de la cultura contemporània, en els que, contemporània de la seva època, en els que incloïa la literatura, l'art i la política. Però sobretot la política. La seva passió predominant, i en va tenir moltes, va ser precisament la política. N'hi ha prou amb dues anècdotes per confirmar-ho. A les dues, ella té un... Hi ha un altre personatge que d'alguna manera dona la rèplica. El 28 de desembre de l'any 1807, això era poc abans que es produís la invasió francesa a la península, el mateix dia que la seva mare, o sigui, Madame de Stael, entrava a Viena, perquè se'n va anar a Viena a passar una temporada i explicar-los coses, el seu fill, August, el seu fill gran, després de fer molta antecambra, va aconseguir que el rebés Napoleó. Li venia a demanar dues coses. Una cosa és que aixequés l'ordre d'exili que pesava sobre la seva mare, perquè en aquell moment, com tantes vegades abans i després, Madame de Stael estava exiliada. No tant de França com de París, però per ella estar exiliada de París era l'equivalent a estar exiliada de França. És el que se'n deia la relegació. La relegació volia dir que no es podia acostar a més de 40 llegües de París. Per ella estar a Nîmes no li resolia el seu problema perquè el que a ella li interessava era a París. Llavors el fill de Madame de Stael es presenta a Napoleó i li explica que la seva mare que és injust, que la seva mare és una gran persona i que d'alguna manera o altra doncs, el tracte que li fa a Napoleó és injust. Que no va ser el primer a exiliar-la, ja la va exiliar al directori, vull dir que no era una situació nova per ella, perquè acabava no agradant a ningú, perquè deia les coses com les pensava. I Napoleó li diu, la vostra mare us ha enviat a fer una missió difícil i ho heu fet molt bé, però no revoca l'ordre de delegació, que segueixi relegada. Si fos a la presó seria diferent. I el fill li diu que l'exili és tan dolorós com la presó. Una idea molt romàntica, li fa Napoleó. Segur que això us ho ha ensenyat la mare. Quina llàstima em fa. Excepte París, Europa, tota Europa és la seva presó. I August li recorda que tots els amics de la baronesa vivien a París. Davant d'aquesta idea, Bonaparte li diu i per què no es fa amics a altres bandes? Perquè tenia ganes d'anar a viure a França si vivia tan malament, perquè ell era el tirà. Perquè no se'n anava a Londres o a Amsterdam. París és casa meva i no vull que aquí visquin persones als que jo no agrado. La vostra mare prometerà miracles, però serà incapaç de deixar de parlar de política. I el seu fill, Odius, li diu, no, la meva mare no fa política, la meva mare fa literatura. I Napoleó li diu, amic meu, es pot fer política parlant de literatura, de moral, d'art, de cuina, de qualsevol cosa. Les dones han de fer mitja. De manera que no se'n va sortir. Però això et demostra realment fins a quin punt les seves idees polítiques comptaven amb un senyor que es deia Napoleó Bonaparte. Ara donem un salt a la història. Ja ha passat tot. Ja tenim la restauració, ja tenim una altra vegada el rei a França i els militars, els oficials, els generals dels exèrcits vencedors a Waterloo són a París. I un dia Madame de Stael convida a sopar a Wellington. I comencen a parlar de coses, de com van... I Wellington li diu, senyora baronesa, detesto parlar de política. I la baronesa li contesta, però si parlar de política ha estat tota la meva vida. Veieu, fins a quin punt aquesta senyora tenia consciència de què és el que més li interessava. Ella havia nascut a París, tot i que de pares suïssos, l'any 1774, quan encara hi havia el rei Lluís XV. Jacques Necker, que era el seu pare, era un suís llest, que dominava tots els secrets del negoci de la banca. I es va fer milionari molt jove, cal pensar que bastant honestament. I s'havia instal·lat a París
com a, el que en deien resident, és a dir, cònsul, com a cònsul de Ginebra a Suïssa, a París. La seva esposa, Suzanne Courson, era també suïssa i encara que era d'orígens senzills, era una dona molt culta i molt devota, calvinista. Com que tenia prou diner per no haver-se de preocupar dels assumptes prosaics de cada dia, Necker, el pare d'ella, es va introduir a la diplomàcia. I la diplomàcia va passar a la política. Era un economista molt prestigiós en una època que les finances de la nació francesa anaven de corcoll. Lluís XVI el va cridar 3 vegades perquè fos el seu ministre d'Hisenda. El que passa que, com que en aquell moment un protestant, i ell ho era, no podia ser ministre d'un govern de França, va crear un càrrec així especial, com de supervisor de les finances, que de fet era un ministre d'Economia de Maratotis. El primer ministre que va convocar els Estats Generals famosos de l'any 89, quan es va arribar l'hora de fer-los efectius, es va esgarrifar i va apretar corda. I aleshores el rei es va tornar a fixar amb Necker, que ja l'havia tingut de ministre d'Economia uns anys endarrere, durant 6 anys, i després el va acomiadar perquè tenia problemes amb la noblesa. Llavors el torna a cridar perquè li sembla que és l'única persona capacitada per tirar endavant aquell projecte tan innovador dels Estats Generals. De fet, en aquell moment, tant la reina com els nobles l'odiaven, perquè el consideraven pràcticament un revolucionari, un home, un banquer d'esquerres. Mentrestant, la seva dona, mentre ell estava en tots aquests trafics, la seva dona va fundar i mantenia un d'aquells salons que tenien les senyores en el París de l'època. Un saló en el que es convidava a una sèrie de persones i es parlava de tot, i allà hi anava el bo i millor de la intel·lectualitat francesa, Diderot, de Lambert, els que van fer l'enciclopèdia, Grimm, Marmontel, Reynal, Buffon, el naturalista. I aquest saló no era només un divertiment d'aquesta senyora, sinó que era també el que avui en diríem un think tank. Un think tank perquè allí aquesta gent, es considerava que no sortirien amb fusells a fer cap revolució, es permetien dir el que volien i el que pensaven i sense cap mena de trava, no? I tots plegats, des de diversos punts de vista, tots estaven d'acord amb una cosa, que França tenia que canviar, que d'una manera o d'una altra es tenia que donar una sortida a una situació política que tard o d'hora explotaria. La major part d'ells, començant pel senyor Necker, pensaven el seu ideal no era lògicament el comunisme bolxevic, ni molt menys, sinó una democràcia a l'anglesa. Una democràcia tal com s'havia estabilitzat la democràcia anglesa l'any 1688, després del que es coneix com la Revolució Gloriosa. I qui hi havia entre tots aquells savis que xerraven d'això i d'allò? Doncs hi havia una nena de 12 anys que anava per allí i que els escoltava i que justificava, i era, aquesta nena era la Germaine Necker. I discutia i s'asseia en els genolls de l'un i de l'altre, i a més també sabia tocar una mica el piano i cantava. Tothom estava embadalit amb aquella nena tan sàvia, que era brillant perquè era intel·ligent i molt receptiva a l'hora d'aprendre de les converses alienes. També li agradava molt parlar, perquè tenia una necessitat patològica d'expressar-se i cridar l'atenció. Però al mateix temps, quan es posava sèria, feia respecte, tot i el seu que tenia 13 o 14 anys. Als seus 13 anys, el seu pare sentia una feblesa invencible per aquella nena, que li semblava que era una espècie de cosa única, i probablement ho era. I li perdonava tot, i li va seguir perdonant tota la vida. I també va fer bastants disbarats aquella senyora, sobretot en la seva vida personal. La nena va pagar aquest amor del pare amb una fascinació extraordinària. El seu pare era tot per ella. No imaginava que hi hagués, ni que hi hagués hagut al llarg de la història, un personatge superior, en cap sentit superior al pare. Ella sempre deia que la gran tragèdia de la seva vida és que no s'havia pogut casar amb el seu pare. Que només hauria estat feliç, cosa que realment és
metafísicament i físicament impossible. Poc abans de morir, li va dir a Chateaubriand, que l'havia anat a veure en el seu llit de la darrera malaltia, sempre ha estat la mateixa, alegre i trista, perquè aquesta és una altra característica del seu caràcter, passar de l'optimisme desaforat a l'ensorrament total. Alguns autors que han parlat d'ella han fet referència a una possible trastorn maníac depressiu, perquè passava d'aquí allà, amunt i avall, i continua dient a Chateaubriand: he estimat a Déu, el seu Déu, el meu pare i la llibertat. És a dir, ni es parla dels seus fills, ni parla per descomptat del seu marit, ni parla dels seus amants, Déu, pare i la llibertat. Molt aviat va començar a rivalitzar amb la mare per la mort del pare i, lògicament, va guanyar ella perquè no podia ser d'altra manera. A més, l'any 94, mentre hi havia a París, estava dominat pel terror de Jacobí, de Robespierre i companyia, es va morir la senyora Necker, la mare d'ella, i en canvi el pare la va sobreviure 10 anys, de manera que la relació entre la filla i el pare, si abans era forta, encara ho va ser més. Aquest llibre de què parlàvem fa un moment, Les consideracions sobre la Revolució Francesa, que es va començar com un tribut a la memòria de Necker, es va convertir en una obra historiogràfica d'un valor considerable, al abarcar la història de la Revolució des de les seves causes remotes, que ella les posava en el regnat de Lluís XIV, el qual detestava, és a dir, tots els mals recents de França venien de la política que havia seguit amb Lluís XIV, fins a la segona restauració, després de la batalla de Waterloo, el 1815. Aquesta fixació patològica, gairebé, de Madame de Staël pel seu pare, no li va impedir, com dèiem, enamorar-se d'altres persones, a les que captivava amb els seus ulls negres, la seva gran conversa i les seves gràcies. I des de molt jove va tenir molts pretendents i, finalment, la van casar amb aquest baró de Staël, que sobretot el que li agradava més era la dot del seu pare, que va ser una dot fastuosa, i era 17 anys més gran que ella. I era baró i era suec, és a dir, era protestant, perquè de cap manera hagués tolerat la família Necker que la seva filla es casés amb un catòlic. I finalment van trobar quasi la quadratura del cercle, que va ser aquest baró, i li van encolomar. El matrimoni, el tracte del matrimoni entre ells, va durar molt poc. Va haver-hi una nena que va morir gairebé en néixer i després el matrimoni cadascú va anar una mica per la seva banda, tot i que vivien, quan vivien a França, a l'ambaixada sueca, a la Rue du Bac. Però molt intensa que va ser la vida sentimental de Madame de Staël, des de que es va desfer la vida conjugal amb el baró, la seva principal ocupació al llarg dels 30 anys que li quedaven de vida va ser en convertir-se en l'hereva, a tots els efectes, de la missió política a la que s'havia entregat el seu pare. De manera que es va ficar d'un salt i per sempre en la vida política i intel·lectual de l'època a través del saló, del saló primer el de la seva mare, després el que ella mateixa va dirigir, els seus escrits i fins i tot amb els dos primers homes que va estimar, que van ser el Narbon, el militar, després va ser un general de Napoleó, i Benjamin Constant, que era un politòleg. De tota manera, tot i que eren persones que en els seus terrenys valien, perquè Narbon era un bon militar i Constant era un home extraordinàriament intel·ligent, cap d'ells va saber o va acceptar convertir-se en aquesta mena de portaveu d'ella que ella volia o ella creia que necessitava. D'altra banda, també les circumstàncies de l'època ho van fer difícil, però en última instància la seva guerra se la va tenir que lluitar ella mateixa. Els homes, sobretot Constant, amb el qual va tenir una relació de 15 anys, la va recolzar espiritualment, però la que donava la cara era ella. I va ser el pare de la seva filla, que és l'única que es deixat descendència. Encara nosaltres tenim ja vius tataranets de la senyora de Staël a través de la filla, perquè els dos nois van morir sense descendència. Mentrestant,
per distreure's, perquè per aquesta dona el dia no tenia 24 hores, sinó que en tenia 48 i necessitava estar ocupada sempre. Probablement també per aquest caràcter, un tip una mica depressiu, que, maníac depressiu que tenia, que en el moment que deixava d'estar ocupada ja es desgavellava, va fer... Contínuament estava escrivint. Ja de petita, el seu pare, que sempre la veia escrivint coses, li deia Monsenyor du Saint Escritoire, el Monsenyor del Sant Escriptori. I aquesta, és increïble la quantitat de coses que va arribar a deixar per escrit. I sobretot, les dues que li van donar més reconeixement van ser aquestes dues novel·les, la Delfín, que publica el 1802, i la Corinne, que van Corinne o l'Itàlia, que van arrasar des de Sant Petersburg a Washington. També una de les seves últimes obres, diguem, la penúltima obra, que va ser de l'Alemany, que és un estudi antropològic de com era Alemanya i que li va crear molts problemes amb Napoleó, perquè Napoleó li va fer cremar la primera edició i li va fer requisar totes les proves. Van aconseguir salvar-ne un parell i es va poder reeditar després. La van fer molt i es va vendre molt bé després, perquè el fet que hagués estat prohibida per Napoleó encara va incrementar més l'interès. Però sobretot les dues novel·les, Delfín i Corinne, la van fer molt famosa, molt famosa. Tant és així que quan ella pren una posició, sobretot quan, en el moment en què Napoleó comença a perseguir-la d'una forma constant, la gent sempre està pensant en la senyora que ha escrit allò, que és una senyora que admiren molt pel que ha escrit. En aquell moment no hi havia televisió ni hi havia aquests mitjans de comunicació que avui en dia ens permeten saber les coses tan de pressa. Però així i tot, hi havia una comunicació, sobretot a determinades esferes. Què pensava des del punt de vista polític Madame de Staël? Encara que en matèria amatòria era desaforada, en política va ser sempre una moderada. Filla de la Il·lustració, coneixia els mals de l'antic règim, que a banda no li perdonava que hagués tractat tan malament el seu pare, i volia la transformació del que hi havia a França, primer en una monarquia constitucional com la d'Inglaterra. I quan veu que això no és possible, realment passa a entendre que allà hi fa falta una república, perquè amb aquella gent no aniran mai enlloc. De tota manera, a diferència de Goethe, que preferia, aquella frase famosa, que preferia la injustícia i el desordre, Germain es va obsessionar amb què volia les dues coses alhora. Hi ha d'haver-hi justícia i ordre. I això era molt difícil, sobretot en aquell moment. Era quasi demanar la quadratura del cercle. Des que comença la Constituent, que com saben és la primera assemblea de la Revolució Francesa, fidel al discurs del seu pare, defensa en el seu saló, perquè no podia anar a parlar a la Convenció, una república liberal i la causa girondina, que era la causa moderada dins del món dels revolucionaris. Malgrat tot, quan està amb tot això, l'any 92 no li queda més remei que agafar les maletes i anar-se'n a Copet, perquè el seu cap perillava. Allí, a Copet, envoltada dels seus amics, mira de dirigir l'evolució del poder usant la persona de Benjamin Constant, que era la persona interposada, que aquest sí que anava a França perquè perillava menys. Sempre en busca de l'esperada moderació. O sigui, ella volia que la dreta de l'esquerra i l'esquerra de la dreta s'unissin. Era la seva obsessió. I per això mai va arribar-ho a aconseguir. Sempre va haver una cosa que va predominar sobre l'altra i això no ho va ser. Però, de fet, la seva idea, explicada en poques paraules, és això. Aquí tenim, des del primer moment, hi ha una dreta i una esquerra, però que no són homogènies, i hi ha una esquerra més liberal i una dreta més, també més liberal. Fem un gran partit amb aquesta gent i que tirin endavant França. Però tot això va ser utòpic. De manera que quan surt... Després del seu desengany, per descomptat, amb els termidorians, amb els quals mai va combregar, amb el fracàs del directori,
I arriba Napoleó al consolat, i estableix el consolat, que és el començament, d'alguna manera, de la dictadura napoleònica, la figura de Napoleó l'engresca. Pensa que aquell home ha baixat del cel per fer possible els seus somnis. O sigui, veu en aquell militar un salvador de França. Durant tot, havia seguit amb molt interès les seves campanyes a Itàlia i li va semblar que era un home culte, Napoleó havia llegit molt i s'expressava molt bé i era un home de talent, això és indubtable, però ben aviat es va donar compte de que potser d'ell deia que era el més civil dels militars, el més civil dels militars, per dir, bueno, aquest home té l'energia del militar però pensa com un civil. Però ben aviat es va donar compte de que s'havia tornat a equivocar. En un principi, idolatrat Napoleó Bonaparte, el més civil dels generals, que anava a posar ordre a França, va començar a destapar-se com un nou adversari. Potser el més terrible de tots, perquè va ser el que va arribar a tenir més poder de tots els que d'una manera o altra se li van posar en contra. Aprofitant un exili, que en va tenir molts, es publica l'any 96 un llibre anterior en aquests que us hem mostrat, que és de la influència de les passions sobre la felicitat dels individus i de les nacions. Una obra en la que investiga el fenomen de les passions, que havia interessat molt a la literatura del segle XVIII. Foucault, per exemple, ja en el XVII ja s'interessa molt per el tema de la passió. Però bàsicament la passió que havia interessat fins aquell moment era la passió individual, la passió amorosa, la passió sentimental. Però ella se n'adona que al costat d'aquesta passió hi ha una passió no menys forta, que és la passió col·lectiva, la passió dels pobles. I veu que això ho veu arran de la revolució, que li fa veure més clar. La revolució li havia obert els ulls sobre com n'és de determinant la influència de les passions en el comportament de les masses i com aquestes podien acabar frustrant les millors intencions dels il·lustrats, empenyats en dotar de major llibertat i benestar a un poble bondadós, però incult i fàcil d'ensarronar. Això ho havia intuït ja un altre revolucionari, que era capellà, però era molt, molt radical, que era l'abbé Grégoire, que en un dels seus escrits diu això: el pitjor enemic del poble és el poble mateix. La volubilitat del seu caràcter i la variabilitat de les seves idees i efectes suposen la seva propensió a enamoraments súbits que fan que 50 anys de virtut deixin de comptar als seus ulls davant un senzill pecat i que mals soferts durant un segle desapareguin perquè els hi han promès coses millors. Com escriurà ella mateixa uns quants anys més tard a les consideracions, agafant aquesta idea, diu: quan el poble es revela, acostuma a ser sorta la raó i es deixa influir per les sensacions com si aquestes fossin electroxocs. Per això, en la seva obra sobre les passions, que el sembla que no li va desagradar a Napoleó, Germain s'esforça per trobar una solució del problema i instrueix el lector sobre la manera de canalitzar i eventualment neutralitzar aquestes passions que són capaces de frustrar la realització dels ideals perseguits pels mateixos apassionats. Però, clar, arriba a una conclusió bastant òbvia, que abans d'escoltar el poble, ell arriba a la conclusió que abans d'escoltar el poble se l'ha d'educar, el qual ens fica en un cercle viciós. Com escoltar, educar, en un país en el que no hi havia una educació pública, que l'educació pública no comença amb la revolució. O sigui que, d'alguna manera, sembla que volia començar la casa per la finestra. L'accés al poder del general Cors, el de Napoleó, va coincidir amb l'orientació més literària d'ella, perquè, aprofitant els temps que no podia estar a França, a París, perquè pensava que podien ficar-la a la presó, escrivia. Napoleó, malgrat tot, sabent que no estava al seu favor, volia guanyar-se-la, perquè pensava que aquella dona era un actiu, i si aquella dona la podia d'alguna manera ficar al seu règim, li aniria bé, a més perquè era molt coneguda, i la gent
patia pel que li passava a aquella senyora, com no patien pel que li passava a moltes altres. De manera que li va... ell era molt amiga de Josep Bonaparte, el germà de Napoleó, que va ser el Pepe Botella, que va ser rei d'Espanya. I li va enviar a Josep perquè fes una mica de mediador, a veure que li expliqués per què li tenia tanta mania. I Josep li diu a Madame de Staël: per quina raó es nega a recolzar un home que recolza tantíssima gent? Vol recuperar els 2 milions. El pare de Madame de Staël, en un moment de crisi econòmica, va deixar 2 milions al rei de França, 2 milions de francs, el 6%. I no els va tornar a veure perquè va passar tot el que va passar. I vol recuperar els 2 milions de francs? Ja els hi donarem. Vol que se li cancel·lin aquesta ordre que té de relegació? Ja li cancel·larem. Però què diable té? Per què li fa tant la guitza en el meu germà i el posa tan mal, tan verd als ulls de la gent? Què ha de fer? Què ha de fer? Què vol del primer cònsol, que està disposat a tot per comprar-la? I ella li contesta: Déu meu, el problema no rau en el que jo vull, sinó en el que jo penso. És a dir, amb Napoleó no es tracta que em donis això o em donis això, és que pensem diferent. El que tu penses no és el que jo penso. Clar, amb això, la relació amb Napoleó va quedar ja frustrada per sempre. Ella després explica el seu exili en un llibre molt interessant que va deixar incomplert, perquè després va escriure les consideracions, que es diu Dix années d'exil, deu anys d'exili, que curiosament la va traduir a l'espanyol, el deu anys d'exili, nada menys que Don Manuel Azaña, quan estava exiliat a França. Ell va traduir el Dix années d'exil per una editorial espanyola. A partir de llavors, doncs, la filla de Necker renuncia a intervenir en els assumptes públics i es consagra més a la literatura. Primer escriu un llibre sobre de la literatura en el que explica la seva visió de la literatura de l'època i sobretot fa una primera aproximació a la literatura alemanya, que en aquell moment era totalment desconeguda a França. I finalment, en l'última part del llibre, proposa una literatura diferent per una època post-revolucionària. Una literatura, que és el que avui diríem, una literatura compromesa, una literatura no de mer esplai, no de mera distracció, sinó una literatura en què es tractin, directe o indirectament, els problemes dels ciutadans i de les ciutadanes, perquè dona molta importància a les dones. A totes les seves novel·les, les protagonistes són les dones, i els homes no els pinta com a dolents, però sí com una mica babaus. Vull dir que sempre la que porta la veu cantant és una senyora. Corinne és un geni, i Delphine és una màrtir de les seves idees. Aquestes obres es van popularitzar molt i van fer que la senyora de Staël, que estava exiliada de França, passés a ser una exiliada més, a ser la exiliada. És a dir, quan es parlava de l'exiliada, tothom sabia a qui es feien referència, que era Madame de Staël. En aquest sentit, la sort de Madame de Staël, que redundava en descrèdit del seu adversari, que era Napoleó, a mi em recorda el que va passar en els anys 70, quan el Premi Nobel de Literatura va ser atorgat a l'escriptor rus Alexander Isayevich Solzhenitsyn. Aquest home, que era un dissident de Rússia, era una persona que a Occident era desconeguda, però arran del Premi Nobel es van publicar unes quantes novel·les d'ell, que en aquella època molts vam llegir, un dia La vida d'Ivan Denisovich, L'arxipiélago Gulag, que van fer, realment, a través d'aquestes novel·les, el prestigi de la Unió Soviètica, que tenia encara per molts comunistes d'aquell moment, es va quedar molt més que tot allò que feia la ràdio, aquella ràdio dels americans, tot això, que al capdavall es veia molt fals, no? En canvi, això que eren les experiències d'aquest home que havia viscut a la Rússia soviètica, van impactar molt.
i vam fer, malgrat que algunes persones com el Sartre diguessin que allò no era veritat, que era mentida, doncs realment va crear una autèntica crisi en molts partits comunistes d'Occident. Sembla que fins al 1809 el despotisme de Napoleó va ser bastant moderat, de portes cap a dintre, però les coses van canviar el 1810. El 1810 Napoleó comença a tenir problemes seriosos. Un problema molt seriós és la Guerra d'Espanya, perquè la Guerra d'Espanya va ser desastrosa per Napoleó. Només va faltar després que l'empalmés amb la de Rússia. Napoleó, el gran ministre d'Assumptes Exteriors de Napoleó, que havia sigut amic d'ella, li va dir que no es fiqués a Espanya, que allò era un paper. I Napoleó, malgrat tot, s'hi va voler ficar i va trencar relacions amb el ministre, que era la persona que millor l'havia aconsellat fins a aquell moment. Se sent bé? Sí. Que hauria de posar el micròfon una mica més cap aquí o... No sé, ara potser millor? A partir de llavors, sobretot la invasió d'Espanya té lloc al 1808, tots recordem l'episodi aquell que va pintar Goya, no? L'episodi d'Espanya fa trontollar Napoleó. I a banda de que també el problema aquell del bloqueig que volia de bloqueig d'Anglaterra no surt com ell s'havia pensat, i a aquesta època comença l'home a sentir que el pedestal al que s'havia enfilat començava a tremolar. I aquesta decisió de vèrtic sol conduir a molts autòcrates a tirar cap endavant, el que se'n diu la fugida endavant. També li obsessionava una altra cosa, que és la legitimitat, perquè Napoleó, esclar, ell li hauria volgut deixar crear una nova dinastia, no recórrer a la dinastia antiga, sinó crear la seva pròpia, crear una dinastia Bonaparte. Però clar, li faltava una cosa, no tenia descendència. La seva dona no tenia fills, sí que tenia fills però d'un matrimoni anterior, i dels germans no se'n fiava, de manera que aquesta obsessió que finalment el va portar a divorciar-se de Josefina i casar-se amb Maria Lluïsa, la princesa Habsburg, de la qual va tenir un fill, també el tenia molt capficat, perquè tampoc sabia com acceptaria la gent aquest fill el dia que li toqués pujar al tron. A l'abril de l'any 1810, Germain havia acabat aquesta obra de la que he fet esment fa un moment, que és de l'Alemanya, aquesta obra en la que explica el que és Alemanya, com es viu Alemanya, com és la literatura alemana, i és una obra que ha de passar la censura napoleònica i... No agrada gens perquè Napoleó i els seus consellers li donen a entendre que aquella obra, encara que no es parli de França ni es parli d'ell, està escrita contra França i contra ell, perquè tot és alabar el contrari del que s'estava fent allí. Tant és així que quan l'obra està ja pràcticament acabada i enllestida, el seu ministre de l'Interior, que era Severí, la fa retirar, la crema i també fa desfer les planxes de les fa destruir les planxes de les preses això va ser ja el trencament perquè ja no hi havia una bona relació, però sí que la consagració del trencament de les hostilitats entre Madame de Stael i Napoleó. Afortunadament, Madame de Stael va aconseguir salvar unes proves que després es van editar a Anglaterra 3 anys després. Però també en el que ella podia fer, perquè d'aquella dona es podia esperar tot, pràcticament la va segrestar o la va a copet. Copet era on tenia el seu pare, que ja era mort, tenia la seva residència i allí estava vigilada pel representant, pel cònsul francès a Copet i no la deixaven pràcticament moure's. I aleshores finalment va prendre una decisió heroica. La decisió heroica va ser fugir. I
d'una manera també bastant rocambolesca, va aconseguir fugir d'allí, i a més quan fugia amb el secretari, amb els dos fills, amb la minyona, tots fugien, però els va aconseguir treure d'allí, passant per Àustria, i a través d'Àustria va travessar Rússia. Va travessar Rússia, perquè volia veure el tsar. Era una senyora que ja tenia una edat considerable, en l'època tenia més de 50 anys. Havia parit feia poc una criatura del seu últim amant, però malgrat tot es tira una Rússia gelada, i una Rússia que per l'oest començava a ser envaïda per les tropes napoleòniques. I se'n va veure el tsar. I tothom la coneixia, era més famosa, no podia ser, i el tsar la rep. I ella li explica com estan les coses i li diu que hi ha una cosa que és molt important, que s'havia d'aconseguir que a dins de la coalició napoleònica entrés Suècia. Perquè Suècia, un país de tradició neutral, sempre s'havia mantingut al marge. En aquell moment l'exèrcit suec era un dels millors d'Europa. D'altra banda, Suècia i Rússia estaven picades. I si vas tu no hi aniré jo, i si vaig jo no hi aniré... No volien anar junts. I ella li fa entendre que això era una posició errònia i que s'havia de fer una coalició entre molts altres països, però sobretot amb Rússia i Suècia. I ell li diu, li sembla bé la idea, i llavors ella se'n va convèncer a l'altra banda. L'altra banda és Suècia. Va tenir també sort en aquest punt, perquè en aquell moment Suècia s'havia quedat sense rei, perquè tenia rei, però el rei aquest ja no tenia descendència, de manera que la dinastia s'exhauria. I llavors Suècia, per poder seguir amb algú que els manés, va cridar amb un general de Napoleó, el general Bernadotte, el mariscal Bernadotte, que era nascut a Pau, aquí a la França basca, no? Allà. I aquest Bernadotte havia intervingut quan les tropes napoleòniques van prendre a Copenhague, i havia... el general que les comandava era Bernadotte. I a Copenhague hi havia una colònia molt important sueca. I Bernadotte es va erigir des del primer moment en gran defensor dels suecs. Va dir, els suecs no els toqueu. Els danesos ja veurem què fem, però els suecs no. I els suecs van quedar tan agraïts del tractament de Bernadotte que veure's que se'ls acabava, que ja no tenien príncep a mà, diu, que vingui Bernadotte. I sí, ell va acceptar i va anar allí, i l'últim rei, que no tenia descendència, el va adoptar, i després, quan va morir, que va ser després, més endavant, va ser el rei. I ella era íntima amiga de Bernadotte, i el va anar a veure, i el va convèncer que calia, doncs, templar gaites i entrar a la coalició. I, efectivament, la sisena coalició té Rússia i té Bernadotte. Ella, quan acaba de convèncer Bernadotte, se'n va a Anglaterra, i Anglaterra passa 2 anys, els anys finals d'aquest període, i en aquests anys és quan publica la tan represaliada de l'Alemanya, i també on es comença a escriure aquest llibre de les consideracions. En aquest... Sí? Sí. D'acord. Llavors, a partir d'aquí, torna a França, però torna a França després de Waterloo, quan ja la situació és plàcida, i ja ha passat els últims 2 anys a Anglaterra, i quan torna a França ja tothom la rep com la Joana d'Arc, la Joana d'Arc laica, que els havia ajudat amb tantes coses. A partir de llavors, la dona ja no es fica en política, perquè la política ja, com que han tornat els Borbons, que a ella no li agradaven, doncs ja no s'aparta,
però sembla que el poble francès de moment està content amb ells i tampoc vol, després té uns problemes perquè ha de casar la filla, ha de recuperar aquell famós diner per pagar-li la dot, i llavors es dedica bàsicament a l'escriptura, i el fruit d'aquesta escriptura és justament aquestes consideracions sobre la Revolució Francesa que tenim sobre la taula. Aquest llibre és, d'una banda, un homenatge a Necker, que era el seu pare, explicant tot el que va fer i per què va anar tot tan malament al no fer-li cas, però també dona una sèrie d'instruccions sobre què és el que creu que s'hauria de fer, i en l'última part del llibre fa tota una explicació de com és el sistema anglès, perquè pensava que els francesos no volien assemblar-se als anglesos perquè no els coneixien. I llavors els explica com funciona la democràcia anglesa, que després tampoc li van fer massa cas, però almenys es descansa i diu: això és el que el meu pare hauria volgut per França. I aquí tenim el llibre. El llibre val la pena, sobretot perquè ella va tractar personalment molts personatges que coneixem a través de la Revolució, i ella, que era molt observadora, ens dona una visió d'aquests personatges extraordinària, molt clar, i molt gairebé inoblidable. El temps no ens permet entrar en gaires excursos més, però sí que voldria, d'alguna manera, llegir com ella en aquest llibre fa referència, dues referències, al que va ser el seu gran enemic, Napoleó. I això que ella diu que procura ser objectiva, i diu, parlant de Napoleó: m'alabo d'haver-lo jutjat com s'ha de jutjar en els homes públics, a partir del que han fet per la prosperitat, les llums i la moral de les nacions. Puc afirmar que les persecucions de les que Bonaparte m'ha fet objecte no han tingut cap influència sobre la meva opinió. Ben al contrari, he hagut de resistir-me a aquesta mena de fascinació que produeix sobre la imaginació un geni extraordinari i un destí temible. I ens fa aquesta descripció de com era Napoleó, que de les moltes que he llegit probablement és la més encertada, i ben breu. En les diferents ocasions en què ens hem trobat durant la meva estada a París, em vaig donar compte molt aviat de que la seva personalitat no es podia definir amb les paraules que solem fer servir. No era ni bo ni violent, ni dolç ni cruel, de la manera que les persones que coneixem. Aquell ésser impossible de comparar amb ningú, no podia sentir ni despertar cap simpatia. Era més que un home, o potser menys, un animal. El seu aspecte, el seu caràcter, el seu esperit, el seu llenguatge, estaven marcats per una natura inclassificable, un avantatge addicional per subjugar els francesos, com he observat en tantes ocasions. O sigui, no sols sabia com era Napoleó, també sabia com era els francesos. Llavors, aquí hi ha el compendi del seu ideari polític en aquest llibre, molt ben explicat. Voldria acabar aquesta xerrada que els he fet amb una opinió que potser no és amb un text que no és meu, però que és d'un senyor que va llegir-la molt intensament i va fer una glosa de la seva personalitat i de la seva importància política, que aquí he portat. Aquest senyor es deia Morrow Berger, és un americà, un nord-americà, Morrow Berger. Era un gran sociòleg i politòleg, especialista, entre d'altres coses, en el món àrab, i professor de la Universitat de Princeton, que va morir prematurament als 63 anys. Aquest senyor era un gran admirador de la senyora de Staël, i ens fa un resum de la seva personalitat en els diversos aspectes, que potser valdria la pena fer-lo servir una mica per anar tancant aquesta xerrada, que potser ja és massa llarga. Per quina raó les opinions en matèria política i social de Madame de Staël segueixen interessant a l'home d'avui? Crec que perquè el seu pensament ètic
i el racionalisme del segle XVIII no han estat superats, encara com ideals. Suposen la destil·lació d'un coneixement sobre la vida social acumulada al llarg de segles que segueix sent, en la seva major part, vàlid. Madame de Staël va defensar la raó i el sentiment. Va considerar la civilització europea com un tot, no per oposar-la a d'altres civilitzacions, sinó per donar-li un lloc entre elles. No va creure que l'energia, la integritat i la grandesa d'Europa depenguessin d'injustícies, com l'esclavisme o l'imperialisme, ni que el final d'aquestes injustícies acabés amb reduir Europa a la impotència. A vegades es va equivocar, però mai per feblesa. Va conèixer el fracàs, però mai va ser vindicativa ni va acabar d'esperança. Moltes vegades va ser testimoni de la derrota de la raó, però mai va deixar de considerar-la un ideal. Com ella mateixa va escriure en aquell llibre, i la frase, a mi m'agrada molt aquesta frase, al llarg de tota la meva vida, tots els errors que he comès en política s'han degut a la idea que els homes sempre es mourien per la veritat si aquesta se'ls exposava amb la força necessària. Realment en això la dona va tenir la mala sort que han tingut molts altres polítics després d'ella. Vull dir, no. El que passa és que potser, probablement és la primera dona que va sentir en carn pròpia aquest fracàs polític. Les polítiques anteriors eren reines i ho trobaven gairebé tot fet. Aquest text que escriu l'any 1964 i que és molt bonic no és per descomptat la primera lloança que va rebre Madame de Staël. En el segle XIX va ser molt popular, va ser molt llegida, es va escriure molt sobre ella, però per acabar m'agradaria llegir una necrològica que es va publicar en una revista en aquella època molt famosa, escocesa, el Blackwood's Edinburgh Magazine, l'any 1818, un any i mig després de la mort de Germaine Necker, i que la va escriure un gran amic d'ella, que era Sir James McIntosh, un jurista, un polític, un historiador i un periodista escocès de primera categoria. Referint-se a aquella senyora francesa que s'acabava de morir, el senyor Sir James McIntosh va escriure el següent. Les ciències han tingut sempre el seu origen en un gran talent. Smith va crear l'economia política, Linneu la botànica, Lavoisier la química, i Madame de Staël, al igual que ells, ha creat l'art d'analitzar l'esperit de les nacions i els ressorts que el mouen. Haver-la posat entre Adam Smith, Linneu i Lavoisier no sembla pas un elogi migrat. Res més. Moltes gràcies. Ara, si obren les llums, potser podríem fer un petit... Avui tenim menys temps, però un petit debat o preguntes, intervencions aquí davant. Hi ha un moment que porten el micròfon. Un moment, sisplau, Josep. Aquí davant, Jordina, si pots... Jo penso que el sento perfectament. Sí, però s'ha d'enregistrar i... S'ha d'enregistrar. I perquè si no, després no se sent. Tot queda enregistrat tot i si no, no se sent. Està en marxa? Sí. Sí? Se sent? Sí, endavant. Bé, la meva pregunta és... Hi ha uns principis que es diuen de la Revolució Francesa que són la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Bé, com surt la igualtat, en Diderot sabem que fa el crit al cel i diu, senyors, demà han de votar les dones. Com? Que l'endemà han de votar o han de votar les dones. Han d'intervenir. Han de votar, sí. Sí. Les dones, per la igualtat. Però sabem que els jacobins i jordins tots es foten la mà al cap, tant i així que la votació de la dona a França no arriba fins l'any 1944. I qui la porta? De Gaulle? De Gaulle. De Gaulle. Però jo pregunto, Madame Staël va escriure com a escritora i política que era,
va fer alguna palesa sobre aquest punt? No. No. I l'altra pregunta que li faré és, era creient calvinista com el seu pare? Crec que puc contestar les dues preguntes. Sí. Madame de Staël, des del punt de vista feminista, o sigui, ella es plantejava el problema de la societat en general. I des del punt de vista com a dona, el que sí que volia, que és el que volien, volen les primeres... De fet, el feminisme comença en el segle XVIII, això ho sabem perfectament, no? És el primer segle que d'alguna manera les dones comencen a declamar coses. Les primeres coses que declamen les dones, i Madame de Staël és una de les primeres, és tenir una educació com l'home. Però en aquell moment, penseu una cosa, que en aquell moment, no és que no votessin les dones, és que no votava ningú. Diderot pot dir el que vulgui, però és que en aquell moment no votava ningú. D'altra banda, el vot no era el vot com l'entenim nosaltres, el vot que van recollir les primeres constitucions no era un vot directe, era un vot en el que les persones que votaven tenien que tenir un mínim de patrimoni. És a dir, que la idea del vot per ciutadà és una idea que ve molt després, el sufragi censitari. Hi ha una altra dona de la qual no he parlat que era mucha más. A veure, el que era Madame de Staël era una gran possibilista, és a dir, volia demanar coses que ella creies que en aquell moment eren possibles. Realment, en aquell moment, pensar en el vot del ciutadà o ciutadana... Diderot podia dir el que volgués, però, de fet, ella era amiga de Diderot. La primera que demana el vot per la dona és Olympe de Gouges. Olympe de Gouges era molt echada pelante i era una gran revolucionària. I aquesta no només demana el vot, sinó que demana que les dones puguin ser militars. Eren contemporànies de Madame de Staël. Demana el vot, demana això. Sap com va acabar l'Olympe de Gouges? Robespierre la va enviar a la guillotina. De manera que, clar, la Madame de Staël pensava, si aquí comencem a demanar el cel, doncs potser acabarem malament. Anem a poc a poc. No, la Madame de Staël realment no... D'altra banda, també hem de tenir en compte una cosa, que la idea que tenia de Madame de Staël, com jo he explicat, era una idea que li havia tramès al seu pare, molt basada en el sistema anglès. Vostès saben perfectament el que els va costar a les dones a Anglaterra aconseguir el vot, que no el van aconseguir fins al segle XX. En el programa de Necker i en el programa dels pioners de la democràcia, la idea ja del vot ja era una idea nova. Pensar en el vot de la dona, doncs ja era més... I també pensi una altra cosa, que si estudiem... Mira, en un altre llibre que he escrit, d'això en parlo bastant. Encara que pugui semblar un contrasentit, si estudiem la història del sufragisme al llarg de... De fet, els primers vots, sí, els primers països on les dones poden votar és en determinats estats d'Estats Units. És on comença a reconèixer el vot a les dones. Després la cosa va a poc i curiosament, el vot femení s'admet abans a Espanya que a França, òbviament. Durant el segle XIX, quan hi ha tot aquest la reclamació i d'això del vot, moltes vegades els que més s'oposaven al vot de les dones eren els, diguem-ne, militants o partits d'esquerra, perquè pensaven que les dones estaven teledirigides pels capellans. I pensaven, si les dones voten, totes votaran conservador. Què? Bueno, de manera que... No, realment el feminisme de Madame de Staël
no anava, com, no anava més al delimit de Guja, sinó que anava, sobretot, bàsicament, els interessava això, una educació igual que la de l'home. Hi ha una altra cosa molt important, que poguessin gestionar el seu patrimoni sense necessitat de consentiment del marit. És a dir, el feminisme a casa, primer, començant per casa, després ja a les cortes ja hi anirem després. No? I, per exemple, les dones franceses van tenir un fracàs darrere de l'altre, arran de la revolució, perquè no hi ha codi més masclista que el codi de Napoleó. El codi de Napoleó, el gran revolucionari, recull tots els prejudicis contra les senyores que es pot imaginar. És més, paral·lelament, Alemanya, amb alguns Länder alemanys, en aquella mateixa època, la legislació civil era molt més progressista a favor de la dona del que era a França. La segona pregunta feia referència a la religió, no? A veure, Madame de Staël, com tot, era ella. Era Madame de Staël. Va viure amb un... es va educar entre dos sistemes de pensament. El sistema de pensament il·lustrat, el dels Diderots, d'Alembert i companyia, que Reynal, Grimm, que no eren precisament excessivament devots, per dir-ho d'alguna manera. Per altra banda, la seva família, els seus pares, eren dos calvinistes tremendos, eren molt, molt, molt religiosos. I ella com en la seva vida va anar passant... Hi havia una cosa que detestava, que era el catolicisme. Amb això no hi podia. I quan Napoleó fa el concordat amb la Santa Seu, de 1801, que signa, perquè la Santa Seu havia trencat la revolució, però el 1801 Napoleó signa el primer concordat del segle XIX. No? Madame de Staël té una enrabiada, diu, això, anem per molt mal camí si comencem això. O sigui que ella, el catolicisme no. Pel que fa a l'altre, probablement tampoc en tot cas, la seva vida sentimental no és la que s'espera d'una calvinista ortodoxa, perquè matrimoni, cada una va fer el que li va donar la gana, es va ficar al llit amb molta gent sense passar per la sacristia, i el que passa és que ella sempre sabia adaptar-se, sempre buscava alguna explicació, no? I llavors, d'alguna manera, en el seu ideari, a més, com dèiem també que era maníac, una mica maníac depressiva, a vegades li venien grans arrebats de misticisme. I llavors llegia Fenelon, i llegia la Imitatio Christi, i tot això. Però després se n'atipava. I llavors es posava a llegir una altra mena de coses. I finalment, sembla, i això ho diu en un text que no he portat aquí, però que el conec bé, en una carta amb una amiga, quan ja a les acaballes de la seva vida, diu que el món necessita una religió il·lustrada. Què és una religió il·lustrada? Una religió il·lustrada. I més o menys, perquè al final de la seva vida la preocupaven més altres coses que aquest realment de la religió. Més que la paraula, ella fa servir la paraula éclairé, une religion éclairée. Què és una religió éclairée? Pregunteu-li amb ella, no? És a dir, és una religió, amb alguns textos d'ella, fa referència al ser supremo, que és aquesta espècie de déu de Voltaire, no? Que és el reu rellotger, el reu creador, però que no és un déu pròpiament barba, com és el déu dels catòlics o dels cristianismes homologats, no? És una figura així, una mica... però em fa l'efecte. Ella... El que és cert és que, per exemple, a la seva obra, de Déu no en parla massa, però de Crist quasi gens. És a dir, la figura de Crist amb ella no l'engresca, perquè el seu Crist era el seu pare. Per ella,
la persona que d'alguna manera la connectava amb Déu era Messiaenker. I Messiaenker era el compendi de virtuts i de model. I d'alguna manera, en el seu imaginari, i no ho dic jo sol, això en altres estudis sobre la seva psicologia ho han posat de relleu, la seva connexió amb la, més que Déu, la divinitat, o digueu-li com vulgueu, doncs era la figura divinitzada que tenia de Jacques Necker. En aquest sentit, realment, era molt peculiar. Tenia la seva pròpia religió. Ho hauríem d'anar deixant a veure una referència que has fet aquí mateix ara. Dic, aquest llibre, o un altre llibre que acaba d'escriure, és Història de l'ateisme femenino en Occidente. Les mujeres i la libertat del pensament de l'antigua Grècia a Hollywood. I aquí hi ha més de 30 personatges diferents, no? Sí, comencem amb la Grècia antiga, sí. Amb la dona de Pericles, sí. I acabem amb la Shirley MacLaine. De manera que ja veuen si surten senyores sí. Que han pensat de maneres... És un llibre que aquest, que és un tema que em feia gràcia escriure. De fet, ha sortit fa 3 mesos, no? Sí, i pensarem a veure què en podem fer. Una cosa només per acabar, ara sí ja... recordeu que demà hi ha la segona sessió del cicle, justament demà sí que serà històrica. Avui podríem dir que és la crònica del moment d'un actor o una actriu, un agent molt important, però que la va viure. Demà, un profeta, va ser una mica com el Sant Joan Bautista amb faldilles de la Revolució, però moderada. Demà serà, en canvi, la visió des d'un historiador actual, en Daniel Roig, també, i esperem que continuï el cicle d'aquesta manera. Doncs ho deixem aquí i moltes gràcies.